Aviam, per una banda vull aprofitar la circumstància per, com no pot ser d'una altra manera, agrair a l'organització i concretament a tots els que esteu aquí de l'organització el fet que hagin pogut tenir l'oportunitat de fer aquesta incursió en massa dels terrassencs a Barcelona per poder exposar els nostres temes i perquè puguem, d'alguna manera o altra, sortir una mica de la closca que moltes vegades hem estat i que també ja tenim ganes, no només a nivell de Barcelona, sinó d'on puguem de poder expandir. Per altra banda, la primera imatge que... Sí, la descobrirem. Amb aquesta imatge, sobre aquesta imatge, voldria fer una reflexió i al mateix temps un agraïment a la capacitat, diguem-ne, de concebre el monument del conjunt de l'església de Sant Pere a Terrassa com un monument important, com un monument que mereixia tenir una consideració especial i si mereixia actuar. Em refereixo als primers treballs de restauració que es van fer al segle XVI per part del senyor Arnella, però també molt especialment a la segona meitat del segle XIX amb les intervencions que després ja em serviran per iniciar el que he d'explicar, d'en Francesc de Paula Villar, fins al 1895, la imatge del conjunt era aquesta. Per una banda, sempre he pensat que és una llàstima que la imatge d'aquest conjunt no es hagués preservat d'una manera diferent. Les activitats, diguem-ne, restauratòries que des del seu origen van tendir a eliminar, a treure i aparentment treure la palla del que era l'essència pròpia dels tres edificis religiosos, penso que ens va fer perdre, i això s'ha de dir, una gran oportunitat per poder recuperar molts elements de la tarda d'antiguitat que segurament s'amagaven amb transformacions posteriors i que, malauradament, en la primera restauració de 1895 de Francesc de Paula Villar, però també, sobretot, en tota la llarga i dilatada intervenció d'en Josep Puig i Cadafalch, es van fer desaparèixer. Això també s'ha de dir. O sigui, malgrat la voluntat dels restauradors no va ser la de destruir, però sí que vam perdre l'oportunitat de que amb aquesta voluntat de racionalitzar i de neteja i d'ensenyar el conjunt d'una manera molt més ordenada, també vam perdre aquesta oportunitat. També vull dir aquí que hi ha tres moments claus del conjunt, de les restauracions aplicades al conjunt i, per tant, de la posta al dia del conjunt. Per una banda, aquesta de finals del segle XIX, tot el període, llarg període, pràcticament de tota la primera meitat del segle XX, de Puig i Cadafalch i de Jeroni Martorell posteriorment, i el punt i a part del punt i seguit que vam crear amb el pla director. Aquí ja s'ha dit que hi ha un abans i un després del pla director, està claríssim, i d'aquest abans i després del pla director ara n'estan sortint els fruits. Els fruits des del punt de vista arqueològic, els fruits des del punt de vista arquitectònic, els fruits des del punt de vista també d'aplicació de la història, de la documentació i de la litúrgia respecte al conjunt i, sobretot, el punt d'inflexió que per mi penso que va representar el pla director va ser aquest treball, diguem-ne, des de moltes òptiques i des de moltes, el que s'anomena normalment com a pluridisciplinar de visió del conjunt. Fins llavors, tothom havia tingut una visió o bé d'arquitecte restaurador o bé d'arqueòleg, però no hi havia hagut l'oportunitat ni la possibilitat de poder veure aquesta transversalitat de temes o temàtiques aplicades a la restauració i a la rehabilitació del conjunt, i això penso que és una cosa que també dona i val la pena ressaltar del pla director. L'abans i el després del pla director jo penso que és claríssim i en les jornades que estem tenint la sort de poder celebrar aquests 2 dies queda palès. O sigui, hem tornat i hem posat al seu lloc la cronologia del conjunt en el període tardoantic, claríssimament. 2 persones que estan aquí, que hem tingut la sort de poder-nos acompanyar mútuament, que són l'Antonio, bàsicament, i la Gemma, quan vam començar a plantejar tots aquests temes del pla director i d'iniciar els treballs, se'ns haguessin menjat
si realment haguéssim dit que aquest conjunt era única i exclusivament, la part més important, evidentment, doncs tardo-antiga. Nosaltres hem tingut de lluitar, diguem-ne, em sembla que no hi són. No tenen. Ah, sí, estan allà la Gemma, sí, estan aquí. No els veia, estan allà els camagats. Bueno, doncs penso que val la pena dir que vam lluitar molt contra vent i marea i onades grosses, perquè tot això no se'ns volia reconèixer. Per sort, aquests treballs han arribat a reconèixer i per això estem aquí, per això estem ja de ple en el que seria l'òrbita del món tardoantic. Bé, l'any 1878, i ara em posarem el tema de les pintures, també he de dir que el tema de les pintures ha canviat molt, no des d'aquella època, sinó molt recentment, des que el Carles Sánchez va agafar la vareta de posar una mica de solfa a tots aquests elements pictòrics, no només Sant Miquel i Santa Maria, que és el que ha exposat ell avui, sinó també el retaule Petri de Sant Pere, amb un article a la revista Terme l'any 2019. També us he de dir que avui, a dia d'avui, com que aquestes jornades es van allargar en el temps, segurament potser li tocaria més amb ell presentar els treballs que ha fet respecte a les pintures de Sant Pere que no a mi, perquè ell ha publicat a la revista Terme fa un any i una mica més un article que posa bastant al dia també tot aquest panorama de lo que és el retaule d'obra o l'anomenat retaule Petri. Bé, dit això, jo intentaré fer, per anar ràpid també, una mica de visió del que fins ara en aquests 2 dies no hem vist, que és l'evolució del monument a través de les seves pròpies característiques acumulades amb el temps i el redescobriment dels elements que després resulta ser que són els elements claus per conèixer-lo i que són els elements més importants que tenim i que conservem. Aquesta fotografia de la Dea Torija del 1878 amb l'estat en què estava l'església de Sant Pere abans del redescobriment del retaule mural o el retaule de pedra. Veieu que aquest retaule barroc, que a més es varen atrevir a foradar la cúpula d'una manera espectacular per treure una lluerna i perquè lluís la llum directa d'aquest retaule barroc d'en Nicolau Traver. Aquest era l'aspecte que tenia el 1878, abans de les intervencions del Francesc de Paula Villar, que va ser quan es va descobrir el retaule. En el mateix moment que es va descobrir el retaule, hi va haver aquest intent de plasmar, no tenim cap fotografia, però sí que tenim aquests dibuixos, n'hi ha 2, aquest és el de l'Alexandre Planella, del 1898, i que d'una manera o altra sintèticament reflecteixen el que ells van veure en aquell moment, en el qual només es va fer primer una petita neteja, després es va fer ja una intervenció més gran per consolidar-lo i per posar-lo en solfa, però que ens donen també ja una pista de com podia ser el moment del descobriment, quan es va retirar el retaule barroc i com va aparèixer tota aquesta nova peça que els mateixos que la van redescobrir es van sorprendre perquè ningú sabia exactament què representava i de quina manera se li podia donar una funcionalitat i de quina manera podria ser interpretada. Això va anar quedant d'aquesta manera que es veu ara, és a dir, se li van anar afegint elements, no sé si amb la intencionalitat perquè no sabien de què anava, d'anar-ho tapant i que cada vegada es veiés menys. Nosaltres ens ho vam trobar, primer li vam posar aquest cortinatge que va tapar la meitat de la peça, després li van afegir aquests altars amb aquestes llànties, amb aquests elements ornamentals i et dic, mica en mica pràcticament, quan nosaltres vam veure aquest... Espera, tira enrere per aquí. No, endavant, enrere. Quan es va arribar al pla director no estava tan ornamentat com aquí, però encara tenia la cortina, encara tenia els llums i encara era un element totalment difícil de reconèixer simplement perquè estava tapat. En el moment de plantejar la restauració, tenint en compte que no era una causa fàcil, es va voler fer un primer projecte bàsic que va fer l'empresa Arcor l'any 2004, ja estic parlant
pràcticament dels inicis del pla director, que va ser el 2002 amb les primeres excavacions, però el 2004 ja ens vam plantejar encarregar un projecte bàsic a l'empresa Arcor. Aquest projecte bàsic va consistir en una primera neteja superficial per veure exactament quina era la magnitud de la brutícia acumulada i quina era la magnitud també del que realment d'original es conservava en el conjunt. Es van fer un seguit de fotografies d'infrarrojos que ens van donar bastanta llum amb coses que ara ja anirem veient, i es van fer dues analítiques. Jo vull ressaltar i vull veure que el valor d'aquestes dues analítiques, malgrat la interpretació de les dues, ha sigut bastant menys tinguda pel que realment volia o tenia intenció de veure amb aquest retaule una peça preromànica o una peça molt més tardana, però que penso que val la pena que ens adonem i posem sobre la taula el valor d'aquestes mostres i d'aquestes analítiques que es van fer en aquell moment. Per una banda, les del Màrius Vendrell, del grup de Patrimoni de la Universitat de Barcelona, que és una analítica d'unes mostres de pigments i de pintures, i la datació per radiocarboni de la biga del retaule mural de l'església de Sant Pere de Terrassa, del Laboratori de Datació per Radiocarboni de la Universitat de Barcelona. Aquesta és una imatge de la primera neteja superficial que es va fer, és aquesta taca rectangular que es veu a la part inferior. Aquí ens vam adonar que tenia possibilitats, perquè el color de la pintura, que es veia totalment difuminat per una pàtina grisosa, apareixia. Igualment que a les pintures també es va fer sobre els elements petris del propi retaule. També es va veure que el resultat, malgrat, ja veureu al final, que tampoc no ha pogut donar més de sí, perquè realment estaven molt deteriorades, però també ja es veia que aquí anàvem a guanyar molt simplement fent una neteja prudencial i superficial del conjunt. Les superposicions, que ja es veien a simple vista, però que es van contrastar. Aquest és el cap de Sant Mateu, que està amb una doble pintura. Per una banda, aquí es veu molt bé amb aquesta fotografia de rajos infrarrojos, es veu perfectament que hi ha dos caps superposats, un sobre l'altre, un de més baixet, un de més amunt, i aquesta pista són petits elements, però que pràcticament es repeteix en la confecció pràcticament de totes les parts pictòriques que es conserven del retaule. La sorpresa més important potser va ser quan es va trobar en aquesta fornícula de Sant Joan un pigment estrany, un pigment que no tenia res a veure amb el que aparentment havia de ser la tècnica pictòrica del moment, que era l'aparició d'un pigment sintètic, el pigment sintètic, diguem-ne, més famós a l'antiguitat des del món egipci, l'anomenat blau egipci. Aquest blau egipci és aquest bitxo que es veu aquí al mig, això d'aquí, això és l'analítica que es va fer. La presència de blau egipci amb aquestes pintures, doncs bé, es va voler interpretar d'una manera una mica estranya, que jo, des del meu punt de vista, es va voler interpretar perquè no es volia reconèixer l'antiguitat de les pintures, es va voler interpretar que havia quedat en algun racó d'època romana, possiblement, o època tardiga. Penseu que el comerç del blau egipci es va acabar pràcticament amb el comerç del món romà per tota la Mediterrània. Clar, això representa que, a partir del segle IV, o fins i tot si apurem molt al segle V, potser encara podríem reconèixer que hi podia haver aquest comerç encara d'aquest pigment sintètic que es produïa a la zona d'Egipte, però jo el que no em crec és que es van trobar una bola de pigment en un racó i van dir, mira, la reaprofitarem quan van decidir fer el retaule petri. Segurament això també seria un element per poder constatar aquesta edat més antiga del retaule. L'altra prova que es va fer va ser el radiocarboni 14 de la biga de fusta, que divideix la part superior de l'inferior del retaule. Es van agafar unes mostres de les bigues i aquest és el resultat de... Atenció, això també val la pena matisar-ho. O sigui, el resultat és que aquesta biga va ser
l'arbre va ser tallat entre l'any 430 i 450. Jo n'estic quasi bé segur que no van tallar un arbre, el van deixar mort en un racó, que li anés caient l'escorça, que es anés convertint en viga, sinó que segurament quan van tallar l'arbre doncs era amb la intenció i amb la voluntat de fer una viga perquè aquesta viga recol·locar-la. Podria ser que aquesta viga estigui recolocada en un altre lloc. Hi ha totes les variants possibles, però jo soc molt benevolent amb els resultats cronològics d'aquest radiocarboni i em sembla que, aviam, si l'any 430-450, que segurament seria, no és una data correcta per poder datar el retaule Petri, que l'hauríem de datar a partir del segle VI, ja veureu després per què, però que segurament també és una altra pista i un altre element a afegir amb aquesta cronologia tardana del retaule Petri. La restauració del retaule, pròpiament dita, es va fer i el zócalo del pavimento de l'àbside de la part del darrere, que també ara veurem, pel Ministeri de Cultura, per l'empresa Tracer, i es va fer l'any 2009-2010, després d'haver fet una intervenció de recolzament i de reconsolidació del retaule per la seva part del darrere. Ara, potser que ho veurem millor amb imatges, després us ho explicaré millor amb les imatges. Aviam, els trets tècnics que es van detectar en aquesta restauració, està clar que és una obra de mamposteria molt important, o sigui, estava feta amb uns grans blocs de pedres de carreu i de morter i se li van fer d'obra aquestes fornícules i tots aquests elements, diguem-ne, enfonsats que té. Una vegada van tenir construïda aquesta obra de mamposteria i pedra i diguem-ne, una mica encalat enlliscat, es va posar la base de morter de calç, amb algunes fibres vegetals i hi ha indicis claríssims d'aquestes fibres vegetals que es van barrejar amb el morter de calç, però també de l'emblanquinat a brotxa, perquè hi ha tota una sèrie de llavissades d'emblanquinats que es veuen claríssimament. Aquí ens dona una pista, sobretot pel que fa a aquest tema de l'aplicació de fibres vegetals en la base del morter de calç, d'una tradició oriental. No sé ben bé aquesta tradició oriental cap on s'hauria de cantar exactament, però realment això és una pista que els propis treballs de restauració i els que van fer els estudis del treball de restauració ja apuntaven que això era així. La pintura és una pintura a la calç, però que en fases posteriors, no sabem exactament si aquestes fases posteriors són molt a prop o molt lluny, però se li va aplicar també una altra pintura amb trem a la gola i caseïna. Independentment dels repins posteriors que també té i que també es detecten, que aquests repins posteriors poden ser des del període gòtic fins i tot possiblement també en algun període posterior. Coses que es van poder detectar amb aquestes tasques de restauració. Les empremtes dàctils del pintor, dactilars del pintor. I es va trobar en un punt unes ditades que segur que són les empremtes dactilars del pintor. Si en aquell moment hi hagués hagut algun tipus de cens d'empremtes dactilars, segurament, doncs, amb l'ajuda del Carles Porta, tindríem exactament qui és el pintor que va pintar aquest retaule Petri. Després, una altra cosa que aniré explicant o aniré com a mínim fent que us n'adoneu en la visió de les imatges, són les incisions, els cercles fetes amb compàs. Es veu exactament el forat central del compàs, tant amb els nimbes dels sants, però també amb la decoració de l'interior de les voltes de les capelletes. I aquí també destacava, com a tret tècnic, l'aparició d'aquest pigment de blau egipci que ja he explicat abans. Mirem això. No, vaig enrere. Només falta això per guanyar temps. Bé, aquesta és la imatge que ens vam trobar en el moment que vam retirar la tela, que vam retirar la cortina, que ja vam procedir a fer la primera intervenció, que va ser la consolidació d'aquesta pròpia estructura, perquè era necessari fer primer la consolidació, perquè si us fixeu, tot aquest... On està el ratolí? S'ha ido.
Ara, mira. Tot aquest arc de pedra el van afegir a finals del segle XIX, en la restauració. Això d'aquí és un forat una mica trapella, diguem-ne per dir-ho d'alguna manera, perquè ningú s'atrevia, ni els arquitectes ni ningú, a dir-nos que podíem retirar tranquil·lament aquesta faixa sense cap problema i que no provoqués la inestabilitat del retaule. Ho vam fer en el moment que per darrere ja es havia consolidat amb unes bigues, es havia buidat tot el reomplenament de morter i de pedres de la part posterior, després veurem una foto, i vam veure que, aviam, mirem cap aquí, mirem cap allà, no passa nada, en vam treure una, no ha passat res. Sí que ha passat, va passar una cosa molt important. Va passar que darrere d'aquesta cinta van aparèixer unes columnes salomòniques pintades que no s'havien vist mai i va aparèixer també tot un encerclament a la part, diguem-ne, més perifèrica de les pintures que tampoc es havien vist mai i que segurament són alguns dels elements molt interessants per poder saber una mica més d'aquestes pintures. Un detall dels moments dels treballs de restauració. I com va quedar el retaule després dels treballs de restauració. Va quedar, diguem-ne, flotant, perquè per aquest espai que es veu aquí en negre doncs hi passa ben bé la mà tranquil·lament. Jo no sé si en el seu moment doncs aquí hi havia un acabat diferent, però hi ha una voluntat d'un encintat vermellós, que després veurem millor, aquí es veu una miqueta, o sigui, hi ha un remarcat a tota la perifèria que d'alguna manera o altra demostra que aquí s'acabava aquesta pintura i és possible, no ho sabem, evidentment no ho sabrem mai perquè es va repicar i no sabem si hi havia altres pintures que podien pertànyer a aquesta reforma a partir del segle VI, però realment doncs, el retaule va quedar d'aquesta manera. Va quedar alliberat de tota aquesta gran corser que ocultava parts de la pintura i va quedar també, diguem-ne, net de totes les possibles brutícies que s'hi havien anat afegint al llarg dels anys, però també la veritat és que ja no es va poder reinventar res més perquè el que queda és el que queda i és el que ja quedarà protegit i totalment, diguem-ne, consolidat, però no s'hi podia fer gran cosa més. Aquesta és una imatge de l'abans i el després d'una figura. No sé si sóc capaç d'anar enrere. Sí, aquesta és la imatge de l'abans. Fixeu-vos amb què guanya sobretot, que són els perfils dels traços i el dibuix de la pintura. Veieu aquí? O sigui, pràcticament els traços, el que configura la pintura va guanyar moltíssim. Sempre, repeteixo, siguem conscients que no anàvem a descobrir, diguem-ne, molts detalls que havien desaparegut amb el pas del temps i que pràcticament ja no es podien tornar a reconèixer. Bé, he parlat de dues etapes d'aquest absis. El primer absis del segle VI, que es relacionaria amb el període del gran complex episcopal, que ja hem vist i que tampoc ja no m'hi entretindré, en aquest període, que és el període de la construcció de l'edifici de 3 naus de Sant Pere Antic, per entendre'ns d'alguna manera, amb aquest absis trilobulat, amb aquesta part interior de l'absis, perdoneu, però és que aquell dia hi havia uns focus engegats allà, que un altre és el que fan els de la rectoria i el rector i companyia amb premeditació i alevosia de la decoració de l'absis. Aquests focus, però aquí es veu claríssimament, per una banda, el paviment d'Opus Signinum del segle VI. Es veu, gràcies a la il·luminació d'aquesta part externa, la doble canya de la part de baix del sòcol, un sòcol, un arrambador de color granatós molt similar, pràcticament idèntic, de materials de color i de textura de l'arrambador de la cripta de Sant Miquel, i la resta de l'absis, del cis, emblanquinat, sense pintures, i amb les obertures originals, que són aquests grans finestrals que donaven moltíssima llum a l'interior de l'edifici del segle VI. Aquí es veu una mica... Ja hi tornem a ser amb el ratolí. Ara. Aquí es veu una mica l'estructura metàl·lica que, per la part del darrere,
aguanta, sustenta i ja té, diguem-ne, com a definitiu element, diguem-ne, cohesionador de lo que és la part del davant de la pròpia estructura del retaule Petri. Penseu que tot això, fins a tocar aquesta paret d'aquí, estava reomplert de morter, de pedres i pràcticament ningú ho havia rebentat, exceptuant el Jordi Ambròs en les seves intervencions, que va fer un forat a l'armari que ja existia des del període barroc i va ser el que ens va donar la pista que allà al darrere, allò un dia o altre s'havia de treure i havíem de posar a la llum aquest espai original del segle VI, que és l'únic lloc on es pot veure. La renovació dels segles VI al VIII, que seria una renovació integral, com a mínim, de lo que és el lòbul central i el paviment de tot l'espai presbiterial. O sigui, es fa una renovació. Aquesta renovació s'ha parlat, em sembla que ahir es va dir, per què es fan les renovacions? Per necessitat, per estètica, per litúrgia, no ho sé. O sigui, en aquest cas, aquesta renovació, si ens fiem de la seguretat que tenia l'absis respecte a on estava assentat al límit exactament del torrent de Vallparadís, és possible que hi hagués hagut algun moviment, que hi hagués hagut una esquerda i que van aprofitar en aquell moment per fer aquesta remodelació. Repeteixo, aquesta remodelació està feta entre el segle VI per datació de tot el conjunt episcopal i, evidentment, abans de l'any 713-714, amb l'abandó, diguem-ne, i amb les invasions musulmanes. Aquest és el paviment que es va fer de nou amb tota aquesta nova reforma. Ocupava tot l'espai presbiterial, un paviment que lliga amb aquesta sanefa que recorre tot l'espai lateral. Després això, la part que se'n conserva més, va ser refeta en la restauració del Francesc de Paula Villar el 1895. Però tot això que veiem aquí és la part original. Hi ha aquesta sanefa que, tancada amb aquesta línia d'escaquejat negre i blanc, i després aquests motius centrals, d'aquests roms i d'aquests motius circulars que, d'una manera o altra, doncs, després ja veurem també que tenen una similitud molt important amb altres motius decoratius del món romà i de les primeres basíliques paleocristianes o cristianes de la tarda antiguitat. Es va fer el paviment i es va construir el retaule Petri, evidentment sense aquest gran forat aquí, que aquest gran forat d'aquí, això s'acabava, continuava per aquí, això era una part pictòrica, aquest forat d'aquí el van fer en el període del barroc per fer-lo servir d'armari, pràcticament per fer-lo servir d'armari. El retaule es divideix en dues parts. Tornem enrere perquè... No. Digue'm alguna cosa de temps, Sí. Vale. Bueno. El retaule està decorat en, diguem-ne, 3 espais diferenciats. El que seria la pell superficial. La pell superficial, a la part inferior, hi ha la decoració de 2 columnes salomòniques, una banda i banda, dividides per aquesta viga, que aquesta viga anava recoberta de morter i anava enlliscada i segurament també anava pintada, perquè hi ha les traces suficients sobre la pròpia viga per veure que allò havia estat picat per encastar-hi el morter i encastar-hi també la capa pictòrica. La part superior, el que seria el frontal, hi ha l'aparició d'aquestes 5 figures de 5 àngels que precedeixen i presideixen el que serien les 4 fornícules, i aquí també tenim un parell de querubins, un a banda i banda. Això seria la decoració frontal. Després tenim la decoració de les 2 capelles superiors i la decoració de les 4 capelles inferiors de tota aquesta part decorativa superior. Aquí es pot veure una mica més el que seria la decoració de la part superior, els 2 àngels, que es veuen, els 2 serafins, que es veuen a banda i banda, les ales plegades es veu perfectament amb aquest d'aquí. Sembla que hi ha algun altre detall que es veu millor. Després també tenim l'aparició dels 2 sants patrons de l'Església, Sant Pere i Sant Pau,
dins d'aquestes fornícules de la part superior i el tetramorfos representat en les 4 fornícules de la part inferior. Aquests són els sants, Sant Pere i Sant Pau. Hi ha un esforç important d'imaginació i de reconstrucció de les imatges perquè estan realment molt deteriorades. Amb aquesta imatge es pot veure potser fins i tot una mica millor. També es veu l'aparició d'aquests elements escultòrics, d'aquestes columnetes que divideixen els 2 àmbits i la decoració d'aquests espais interiors que després veurem millor amb una de les altres i que us explicaré una mica tot aquest tema de les punxes, dels compassos i de tot aquest tipus de relació. Aquí es veu molt bé aquestes franges de color vermellós que des del pla frontal ja van marcant totes les escenes i que enmarquen també tot el que és la part semiesfèrica de la perifèria de la decoració. Aquest seria el serafí de la banda esquerra, juntament amb Sant Pere. Aquest seria el serafí de la banda dreta. Veieu les ales plegades a la part inferior. Aquest es veu bastant bé. I aquí tindríem la imatge de Sant Pau. Veieu? Aquesta línia és la que m'he referit abans. Aquesta línia resseguia segurament tot aquest espai d'aquí i tancava aquest tipus de decoració. Aquí es veuen els àngels, aquests 3 i 2 de laterals que estan entre els arcs de les fornícules. A la banda esquerra aquí tenim la doble figura de Sant Mateu. Aquí tenim també el que seria la figura de Sant Marc, en el segon. En el segon tots tenen, diguem-ne, la seva figuració i el llibre que en algun moment o altre apareix en les 4 fornícules. Aquí podem veure clarament amb Lluc i amb Joan, que ha desaparegut la cara, malauradament, de Joan. Aquí és on ja es va trobar el blau egipci. Aquí podem veure l'angle dret, en el qual, amb una ala desplegada cap a la part central, es veu perfectament també aquests àngels que d'alguna manera o altra tanquen el conjunt d'aquesta part, diguem-ne, perifèrica de la decoració. Aquí és on em sembla que podrem veure millor els cercles, aquest cercle que està aquí, cercles que s'entrellacen uns amb els altres en la decoració, i aquí és on es veu perfectament el traç d'aquesta punxada central i de la impronta del que eren els compassos que van fer servir per fer la preparació, diguem-ne, per després pintar cada una de les esferes perfectament. Aquí es pot veure també aquestes columnetes. Aquí també tenim espòlia, també tenim materials reaprofitats. En aquest cas, doncs, tampoc sabem de la seva procedència, però està molt clar que aquest reaprofitament de materials és comú en tot el conjunt i en el retaule Petri, doncs, també. Aquí també es veu molt bé l'entrellaçat d'aquests cercles uns a sobre dels altres. Es veuen perfectament la voluntat de marcar els límits de cada un dels espais decoratius, tant a l'interior de les fornícules com a l'exterior, com en els marges. La columna salomònica de l'esquerra, que la podem veure perfectament. Aquí s'intueix, però no es veu gaire bé el capitell. La decoració de la part inferior es havia, diguem-ne, en els anteriors estudis, bàsicament, va ser la Milagros Guàrdia i el seu equip que apuntaven una iconografia relacionada amb el pas del Mar Roig o amb els 3 hebreus al forn de Babilònia i el rei Nabucodonosor, però aquí sí que és on el Carles va fer una aportació, una primera aportació d'aquest conjunt. Això és la part central, ens estem anant cap a la dreta. I aquí seria on es veu la columna, després la veurem millor, amb el capitell, aquí es veu bastant bé el capitell d'aquesta columna. Jo dic bastant bé, segurament deveu pensar no es veu res,
però realment us heu de creure i si haguéssim tingut l'oportunitat de fer la visita aquesta tarda allà in situ, segur que l'haguéssiu vist. Bé, aquí és l'aportació iconogràfica que va fer el Carles, o sigui, diguem-ne, proposant de que això és, aquest personatge d'aquí és el rei d'Egipte amb tot el seu sèquit, amb espasa en mà i sobre uns carruatges, això seria una roda d'un carruatge, això negre en seria un altre, això en seria un altre. Ell té una imatge que hi ha un esquema i que després el redibuixa, que no la tinc, vull dir que us serà més difícil de que ho veieu, però ho podeu consultar a la publicació de la revista Terme que va fer. I s'interpreta com la imatge de la persecució dels hebreus en el pas del Mar Roig per part del rei d'Egipte i el seu sèquit. Aquí es veu la columna? El capitell? Bueno, sí, diguem que sí. Bé, entrem en alguns detalls de trets comparatius dins del mateix conjunt. O sigui, aquí, si hi ha algun tret comparatiu dels traços dels ulls, dels traços de les celles, del tractament de les mans, del tractament de les vestimentes, és directament amb les pintures de Sant Miquel. No vull dir, ni puc, ni m'atreveixo a dir que es vegi una mateixa mà, però sí que es veu una mateixa intencionalitat en el moment de pintar aquests àngels, bàsicament els àngels es veu perfectament, i en el moment de pintar els apòstols que es van pintar en l'absis de Sant Miquel. Motius decoratius. Alguns motius decoratius, en aquest cas els paviments i les columnes, doncs ens donen també una altra pista. El paviment musivari clarament de tradició romana i aplicats també en les basíliques cristianes, tant de Croàcia com de Turquia com de Macedònia, del segle V al VII, i les columnes salomòniques i no salomòniques, ara veurem algun exemple així, els que tenim més a prop, perquè tampoc no volia... Són innombrables, les aparicions de columnes i columnes salomòniques en el món tardoantic, en la pintura i en l'escultura. Per tant, el paviment musivari de tradició romana, que és aquest és el nostre, però, per exemple, he posat uns que tenim molt a prop. Això és la vila de Can Pau Virol, a Girona, del segle III. O sigui, és un tipus de decoració pràcticament clavat i exacte. Sobre talla de pedra, Sant Martí Sacosta, Girona també, del segle VII, que es veu perfectament doncs, que això és el mateix que això i que aquí en tants mandos i això. Fixeu-vos que és el mateix motiu. Una escultura també. Les dues columnes, aquí s'ha retallat, una la tenim en una banda, l'altra la tenim en una altra. Aquesta voluntat de donar les columnes com a elements d'entrada, flanquejant el que després hi ha a l'interior, 5 minuts, és molt per mi, em queda molt poc. Aniré més a poc ara. Bé, doncs les dues columnes a banda i banda tenim un exemple, diguem-ne, conegudíssim, les catacombes de Domitila del segle II-III. Aquí hi ha dues columnes pintades a banda i banda que d'una manera o altra ens introdueixen a 2 o 3 nivells decoratius a la part interior i d'un nivell decoratiu en el mateix pla a la part superior d'aquesta tomba. Això són pistes que d'alguna manera o altra jo penso que les hem de tenir en compte en el moment de tornar-nos a atrevir a datar aquesta voluntat, diguem-ne, i aquesta funcionalitat, perquè la funcionalitat exactament del que és el retaule de pedra no la sabem, però tot això són pistes que d'alguna manera o altra deixo anar perquè les puguem tenir presents en el moment d'afinar més. Ha sortit ja Sant Apol·loni de Bàhuit, es veu perfectament també les columnes que d'alguna manera o altra flanquegen i donen entrada a la part decorativa i pictòrica de l'interior de l'absis, en aquest cas. Làpida d'Oriola, del segle VI al VII, fixeu-vos que pràcticament és clavada tant el que és la columna com el capitell. I també s'assembla molt als capitells reaprofitats de la part superior de les fornícules del retaule.
Aquest exemple també ha sortit. Evidentment, les columnes que divideixen, les columnes salomòniques que divideixen la part inferior d'aquest registre inferior de Sencelles. Els ametllers, vull dir, la vila romana dels ametllers, a Tossa. Aquí es veu també l'aparició, en aquest cas amb un motiu no cristià, però realment també és un motiu recurrent per emmarcar parts importants que es volen destacar en la intenció artística de la decoració. Bé, a tall de conclusions, per una banda ens trobem, evidentment, davant d'un element artístic singular de l'art tardoantic de l'Europa occidental, tan singular que no en tenim un altre d'igual. La singularitat de vegades ens va bé i ens la fem venir a mida. En aquest cas no hi ha dubte, o sigui, no hi ha cap element de l'art tardoantic occidental, de l'Europa occidental cristiana, que tingui aquest tipus de peça artística. Ens hauríem d'anar molt més enllà i el món, diguem-ne, turc dels elements de la Capadòcia, que al segle XI, segle X, segle XI, doncs sí que hi ha alguns elements a l'interior d'algunes de les esglésies que podrien tenir una mica o podrien recordar una mica aquest tipus de decoració, però ens n'hem d'anar molt enllà en el temps i penso que en aquest cas aquí no té cap relació una cosa amb l'altra. La concepció de mur d'obra únic, com una peça, diguem-ne, en bloc, un mur d'obra amb la voluntat ja de fer-hi una decoració des del seu origen. I això ja ho he dit, amb les dades actuals la proposta de datació aniria entre el segle VI i el VII, però també he de dir clarament que es fa palesa una necessitat claríssima de fer noves analítiques que puguin arribar a corroborar o no o a complementar o no les que es van fer en el moment del projecte de restauració i uns estudis de detall per afinar la seva cronologia. Els estudis de detall poden ser des d'estudiar exactament aquests elements ornamentals, aquells que estaven fets amb aquelles rodones sobreposades. Això encara no s'ha fet, o sigui, no s'ha fet un estudi de detall dels elements decoratius. No podem fer gran cosa més. La iconografia és la que és, penso que queda bastant clara ara ja després de l'aportació darrere de lo que és la part inferior, però ara aquí només ens queda mirar de fer anàlisis dels punts que creiem més interessants i entrar també en aquests estudis de detall i comparatius dels elements menors de la decoració de tota aquesta gran peça singular, única, espectacular i molt en consonància amb el que hem pogut veure al llarg d'aquests 2 dies, que és tot la joia i el tresor que tenim d'aquest període de l'art i de l'arqueologia i de l'arquitectura i de la litúrgia, perquè no em vull deixar ningú, del món tardoantic, que el tenim molt a prop de la capital marítima de Terrassa. Gràcies.